Molt bé. Em tocava presentar, però no té cap sentit de passar-li la paraula al president de la Generalitat, el president del nostre país, el que ens està portant cap a la nostra plena llibertat, el president Mas. Bé, senyor alcalde d'Olot, senyor conseller de Salut, autoritats que heu estat esmentades pel propi alcalde i que ens acompanyeu avui, i especialment doncs, bona tarda a tothom, a totes les persones que heu volgut ser aquí i que heu volgut donar amb la vostra presència doncs, relleu i a més simbolisme en el que és aquesta inauguració del nou hospital d'Olot i de la comarca de la Garrotxa. Jo us he de dir que per mi el que faig avui és una cosa inèdita. I ara ho comentava mentre parlava l'alcalde amb el conseller Boi Ruiz, perquè jo anava pensant com deu ser això d'inaugurar un hospital. Perquè jo gairebé porto 4 anys de president de la Generalitat i encara no ho havia fet això. Aquesta és la realitat i em sembla que tu tampoc, no? Avui, de tota manera, n'inaugurarem 2, el d'Olot i tota l'ampliació del que és l'Hospital de Manresa. Val a dir que ho hem concentrat tot en un sol dia, no us penseu, no és que en puguem inaugurar gaires més, segurament, però de tota manera, doncs dic això, un punt d'ironia, simplement per fer notar que en aquests moments el poder acabar o fer de nou instal·lacions, equipament com aquest, doncs, també té, diguem-ho així, un relleu especial, no? Perquè quan es disposa de molts recursos o et pots endeutar molt, doncs arribar a invertir, i això ho sabeu totes les persones que gestioneu organitzacions o ajuntaments o grans equipaments o petits, el que sigui, doncs quan hi ha diners disponibles doncs és relativament fàcil de fer aquestes coses, no? Sempre hi ha algun grau de dificultat, però és relativament fàcil. Quan realment, doncs, tot el que és la disponibilitat de recursos públics va molt a la baixa, com és el cas de molts llocs i concretament de Catalunya en aquests darrers temps, poder fer aquestes coses vol dir prioritzar. I vol dir prioritzar molt. Perquè com que hi ha moltes demandes i no es poden atendre totes ni de bon tros, t'has de concentrar molt en aquelles que són molt fonamentals, que són molt essencials, que són molt necessàries. I per tant estic segur que quan des del CatSalut doncs vàreu prioritzar el poder tirar endavant aquest nou hospital d'Olot i de la Garrotxa, vàreu entendre això, que aquesta era una prioritat. Una prioritat que per altra banda venia de lluny, perquè abans em deien que de tot això se'n va començar a parlar aproximadament cap a l'any 2000. Han passat 14 anys des de que comences a parlar d'un projecte així fins que acaba sent realitat, doncs pot arribar a passar més d'una dècada, segurament és el cas, no? Això també demostra una cosa, que tant des del punt de vista municipal com des del punt de vista dels governs de Catalunya, doncs el fet de que hi hagi continuïtat en els projectes, independentment dels governs que hi hagi, és molt bo pel país. I això vol dir sentit de país. Això vol dir sentit de país. Quan algú ha començat alguna cosa, sigui en un ajuntament, sigui en un govern, que està en la bona línia, no cal criticar-la. El que cal fer és fer-la, si no està feta, o acabar-la si està a mig fer. Si es pot, perquè algunes vegades voldries fer això i no pots, simplement doncs, perquè no hi ha la capacitat diguem-ne, pressupostària per fer-ho. És el cas d'aquest hospital. I també serà el cas de l'Hospital de Manresa. I crec que això és bo dir-ho en un moment doncs, en què hi ha molta gent que identifica que per davant de qualsevol altra cosa hi ha d'haver l'interès general del país. Més enllà de si aquest fa això, l'altre fa allò, si aquest té aquesta responsabilitat, si l'altre en té una altra, l'interès del país, l'interès general, el bé comú del conjunt del país, no? I aquí en tenim una prova. Aquí en tenim una prova evident d'aquestes que es poden tocar, que es poden palpar, que es poden veure i que, a més, d'aquí poques setmanes doncs, es podrà començar a utilitzar. Com podem, en aquest moment, mantenir, encara que sigui doncs, amb dificultats, un sistema sanitari com el català, que és un sistema d'èxit? Com el podem mantenir? Doncs mireu, no hi ha gaires secrets. El principal secret, si se'n pot dir secret, és perquè tenim professionals de primera fila. Si no, no seria possible.
Això sempre és així, però en moments tan complicats com aquest i de tantes dificultats de tot tipus, el fet diferencial de la gent que està en els serveis públics o en els serveis d'interès públic, digueu-li com vulgueu, és essencial. I jo crec que, malgrat les circumstàncies que avui dia doncs, envolten a molts professionals, que no són les circumstàncies més fàcils ni de bon tros, avui podem dir que a casa nostra, Catalunya, el nostre estat del benestar, que està en part, diguem-ne, amenaçat, en part en risc, s'aguanta i s'aguanta raonablement bé amb un bon servei de cara a la gent, precisament perquè està el concepte de la professionalitat. I això en aquests moments s'ha de tornar a repetir, jo m'hi refereixo moltes vegades, però s'ha de tornar a repetir perquè, igual que des del govern no podem fer miracles, els professionals tampoc en poden fer. I si el servei al final és bo, com la gent després, quan fem les enquestes de salut pública, de salut en general a Catalunya, doncs ens ho diu, no? Escolta, ens posen una nota molt alta en el que és el sistema sanitari català, segueixen posant avui dia una nota molt alta, malgrat que estem gestionant aquest sistema amb un 16, 17 o 18% menys de diners que fa 3 o 4 anys enrere, si la nota segueix sent alta és perquè la gent, els professionals que estan al davant de tots aquests serveis, doncs ho fan de tal manera que al final l'afectació sobre la ciutadania és la menor possible. Clar que això no pot durar sempre, no ens podem conformar ni instal·lar en la situació actual. Això cal fer-ho evolucionar d'alguna manera perquè certament està molt pressionat. Tot està molt tensionat. I els serveis públics estan molt tensionats, en general, no només els sanitaris. Els d'ensenyament també ho estan, no cal dir els serveis socials en general, els serveis de seguretat, el que és l'habitatge públic, el que és el transport públic d'àmbit doncs, ciutadà o metropolità, tot plegat està molt tensionat. I són serveis públics essencials, d'aquells que marquen la qualitat d'un país. I a Catalunya val a dir que aquesta voluntat de fer un país que valgui la pena, en el sentit del seu model social, l'hem tinguda durant molt temps i la seguim tenint ara. I la seguim tenint ara. Per tant, bé, jo el que volia fer notar una vegada més, aquí segurament ho sabeu molta gent, però també de cara al que és el conjunt del país, no? Que com que no es poden fer miracles, insisteixo, doncs és molt important que la gent entengui que totes aquestes persones professionals que estan en aquest moment al peu del canó en la prestació dels serveis de l'àmbit social de casa nostra, doncs són aquelles persones que estan, diguem-ne, marcant la diferència des del punt de vista del que podria ser una mediocritat en aquests serveis o des del punt de vista del que pot ser una bona nota. I per tant els hi vull doncs, agrair especialment que això sigui així. I després també volia fer una altra reflexió, encara que sigui breu, que és la següent. Ara que estem en aquesta, bueno, en aquest camí, no? Diguem-ho així, en aquesta lluita, en aquest procés per tenir més capacitat de decisió, més instruments a les nostres mans, més estris de tota mena, més recursos, més de tot, no? Ara que estem en aquest camí, hem de recordar que quan Catalunya disposa dels instruments correctes, normalment fa les coses bé. Això que ara se'ns discuteix de tant en tant, perquè no sempre les fem del tot bé, no sempre les fem del tot bé, però normalment, en general, quan disposem dels instruments correctes, les fem bé les coses. Posaré 3 o 4 exemples ràpids, no? O 5, vaja, molt ràpids. El cas del model sanitari català. És evident que és un model de referència, aquí i fora d'aquí. I l'hem construït de manera moderna en relativament pocs anys. I no amb tota la capacitat de decisió. I no sempre amb tots els recursos que podríem haver generat per nosaltres mateixos per no patir tant. És un cas claríssim, no? Un altre cas claríssim. Abans ha citat la universitat, si no recordo malament. Fa pocs dies, un personatge de primer nivell, de primera fila, en quant a l'àmbit empresarial del conjunt de l'estat espanyol, em deia, sabem perfectament que el model universitari català està molt per sobre del que passa en el conjunt d'Espanya. Molt per sobre. I l'hem construït també amb instruments limitats. Però hi hem pogut posar l'accent propi. No hem hagut de repetir o d'imitar el que ja hi havia. Moltes vegades ficats en cotilles molt grans. Les que ens venien precisament d'aquests models de l'estat espanyol. Sinó que l'hem pogut desenvolupar amb una
amb un accent propi, no? Model universitari, model sanitari i molts d'altres, no? Per exemple, l'altre fa poques setmanes vaig tenir una altra experiència inèdita, que és inaugurar una presó, la de Figueres. Bé, doncs el servei penitenciari català, que de fet a Espanya només n'hi ha dos de models penitenciaris, el català i la resta, perquè som els únics que gestionem els serveis penitenciaris, a banda del que és el govern espanyol, doncs escolteu, el servei penitenciari català i el servei de reinserció de les persones que estan privades de llibertat és un model que avui dia està molt ben valorat en el conjunt de la Unió Europea. I també l'hem hagut de fer amb capacitat de decisió il·limitada i amb recursos no sovint diguem-ne coherents amb el que era la capacitat de generar recursos pel propi país, per la pròpia Catalunya. No? Bé, un altre exemple d'aquests. No? Com que veig que ens acompanyen doncs, membres de la policia de la Generalitat, doncs el cas de la seguretat és exactament igual. Hem desenvolupat un model propi de seguretat a Catalunya que és un bon model i també ens ho reconeix la gent quan ha de valorar aquest model. No? Per tant, podria posar molts altres exemples, no? Però cito aquests simplement perquè s'entengui això. Aquesta idea és la que s'ha d'entendre bé. De tant en tant ens equivoquem també, evidentment que ho fem. Però en general aquest és un país que quan té els instruments correctes a la seva mà és capaç de fer una bona feina. I no només per l'administració, sinó per les administracions i el conjunt de la societat catalana. Que, com sabeu, a casa nostra, en l'àmbit també social, compartim moltes responsabilitats. Les compartim d'una manera doncs, que al final acaba sent un bon model i un bon servei pel conjunt de la gent. No? Bé, això també té un missatge de futur, i amb això acabo. No? Ara que estem precisament en aquesta reclamació gran des d'un punt de vista polític a nivell de país i que això, poc o molt, doncs, suscita, no dic unanimitats, però sí que suscita doncs, majories socials importants i majories polítiques importants a casa nostra, ara és el moment de fer entendre que si tenim més capacitat de decisió, que vol dir en definitiva més autogovern, si tenim més instruments a la nostra mà i alguns recursos més dels que generem nosaltres mateixos, podem fer de Catalunya un molt bon país. Aquest és el gran tema. Estem en disposició de fer això. Però ara doncs estem molt diguem-ne, limitats en aquest sentit. No? Perquè no és veritat que tinguem la mateixa capacitat de decisió que teníem fa uns pocs anys enrere. Ni els mateixos recursos que teníem fa uns pocs anys enrere. Hem perdut en aquest sentit. El que està passant en el conjunt d'Espanya en aquest moment no és que tothom diguem-ne, hagi de fer front a les dificultats de la mateixa manera. No, no. Les autonomies en general i Catalunya en particular ha patit les retallades de la capacitat de decisió, per tant, de l'autogovern. Hem anat enrere en aquest sentit. En tenim menys ara que fa uns anys enrere. Podem fer un hospital? Sí. Però cada vegada més a precari. Cada vegada hem de gestionar els serveis públics i prendre les decisions més a precari, perquè hi ha una recentralització clara en el que és el conjunt de l'Estat. Molt clara, des d'aquest punt de vista de la capacitat de decisió. I dels recursos, ni us en parlo, perquè això requeriria una conferència llarga i segur que no teniu l'ànim ara per escoltar-la i menys amb tanta gent ventant-se que veig que aquí hem arribat justos perquè no sé si heu aconseguit que hi hagi aire condicionat en aquest hospital, suposo que sí, no? Però avui no i encara que ja estem a la tardor, doncs ja fa, encara fa una certa calor. No? Bé, us deia això perquè crec que ara és important doncs, assenyalar això, no? Si la gent a Catalunya ens demana més bons serveis, anar endavant, un millor model de país, etc, etc, els hi hem de dir que tots plegats ens hem d'ajudar perquè aquest país arribi a ser un país normal. Aquest discurs que jo us faig ara aquí, a molts altres llocs d'Europa no els caldria fer-ho. Encara que fossin països relativament petits com el nostre. No els caldria fer-lo. Nosaltres l'hem de fer. I per tant hem de lluitar per allò que no tenim i allò que necessitem, que és millors instruments, més capacitat de decisió, més autogovern i si pot ser, encara que estiguem en la situació actual, més recursos perquè malgrat tot aquest país, Catalunya, és capaç de generar-los. N'hi ha d'altres que potser no són tan capaços de fer-ho, però nosaltres sí. Ara comentaven fa poques hores
que en aquests plans d'inversió d'infraestructures que està tirant endavant el govern espanyol han ideat un programa nou, com sembla que són uns 500 milions d'euros, aproximadament, per fer autovies. Sabeu quants n'hi toca, quants n'hi toquen d'aquests 500 milions d'euros a Catalunya? Zero. Zero. I mireu que nosaltres tenim algunes autovies que van escanyades. No sé on les faran aquestes autovies. No sé si les aniran a fer allà on no hi ha gaires cotxes. No ho sé, no ho sé, no ho sé, no ho vull prejutjar. No? El que sí que sé és una cosa, que allà on n'hi ha molts, no les faran. Després la resta ja és interpretable, però on n'hi ha molts i problemes de tot tipus, i a les comarques gironines alguna cosa en sabeu de tot això, allà no faran res d'aquest programa nou. Aquest programa nou. No? Poso aquest cas també, perquè ara és d'actualitat aquests dies, amb això dels pressupostos de l'Estat, etc etc, i també, i no és simplement una queixa, que no ho és, no? És simplement fer notar que en un país que ha de sortir endavant des d'un punt de vista econòmic i social, al final has d'invertir en els teus motors, perquè si els motors que funcionen no els alimentes bé, doncs, escolteu, el conjunt acaba patint. I és evident que, tal com s'està tractant a Catalunya, concretament en matèria d'infraestructures, per tant d'inversió productiva pública, escolteu, aquest que és el principal motor del conjunt d'Espanya i en bona part del sud d'Europa, doncs és un motor que el porten al ralentí en tot allò que és les seves responsabilitats. Res més. Felicitats. L'enhorabona a tothom, a tots els que ho heu fet possible, a tots els que ho heu reivindicat durant molt temps. Crec que puc fer un agraïment en nom de tothom i un reconeixement a tots els professionals que han intervingut en el que és el disseny, la idea, la realització, la construcció i després el manteniment del que ha de ser aquest gran equipament a la Garrotxa i a Olot. Alguns d'ells sé que esteu aquí, per tant, moltíssimes gràcies per també aquesta bona feina des d'un punt de vista dels oficis, des d'un punt de vista professional, que també és un altre signe distintiu del nostre país. I ja que l'alcalde feia una referència sobre totes les persones, que quan jo miri cap al costat, no cap endarrere, sinó cap al costat, us puc trobar, us he de dir que el problema no és les persones que hi ha al costat, perquè jo ja sé que n'hi ha moltes. El problema és qui tenim davant. Enteneu? El problema és qui tenim davant, perquè al costat hi ha molta gent, això ja ho sabem. Però... Els que tenim davant són molt durs de pelar. Molt durs de pelar són. Per això és molt important que hi hagi molta gent, no tant al meu costat, que això és, pot ser relativament anecdòtic, no? Sinó que és molt important que hi hagi molta gent en primera línia a Catalunya disposada a defensar, abans us deia, més instruments, més capacitat de decisió, més autogovern, millors recursos, però també una altra cosa. Respecte i dignitat pel nostre país. Això també s'ha de defensar. No tots són només instruments, que són molt importants, no tots són només recursos, que són molt necessaris, sinó que també hi ha aquest aspecte de sentir-se respectat en el que tu ets, en el que tu representes, en el que tu doncs, signifiques. No? I crec que una part de la reacció del nostre país i d'aquesta necessitat de donar-li la volta en aquesta situació és perquè hi ha molta gent a Catalunya, independentment, de les seves ideologies, de la forma de pensar, dels seus orígens, etc. Hi ha molta gent a Catalunya que en aquests darrers temps s'ha sentit poc respectada i amb la dignitat no prou, amb la dignitat col·lectiva, no prou atesa. No prou atesa i no prou ben corresposta. I això doncs, també forma part del que és el moviment que hi ha en marxa en el nostre país, que penseu que també des d'un punt de vista democràtic és en aquest moment un dels moviments, més enllà de la idea final, no em refereixo ara tant a la idea final, com des del punt de vista de la qualitat del moviment democràtic, és un dels moviments que realment avui a Europa i en el món està sota observació perquè no hi ha gaires països en els quals la seva gent tingui el sentit de país suficient com per fer pinya de la manera que ho està fent el nostre país Catalunya i d'això també, igual que de l'Hospital d'Olot i de la Garrotxa, jo me'n sento especialment orgullós. Moltes gràcies.